Després de 2 anys d'aturada per la pandèmia, els Corriols i Camins de la Roca s'han tornat a vestir de vermell per rebre la 9a edició de la cursa Camí dels Ibers, una cursa tocada per la pluja després de cancel·lar-se l'edició infantil de la prova. Un temps, però, que no va evitar l'èxit de participació en la prova final amb inscripcions completes. Han vingut a prop de 550 corredors. Ahir no vam poder fer el caminet per la pluja, que és la cursa infantil, que teníem 200 inscrits, que és un èxit, i com sempre donem tots els beneficis 100%. Aquest any repetim amb IRB Barcelona, l'Institut de Recerca Biomèdica, pel repte Metàstasi. Com ja és habitual, la cursa es va disputar en 3 recorreguts. La victòria al recorregut llarg va ser per Marc Soler, que va completar els 22 quilòmetres en 2 hores i 32 minuts. En la categoria femenina liderava Jennifer Aracil, amb 3 hores i 10 minuts. En el recorregut de 20 quilòmetres, la victòria se la va emportar Albert Soleil, amb 1 hora i 41 minuts en la categoria masculina, i Núria Hospital, amb 2 hores i 2 minuts a la categoria femenina. Part final per la prova de 12 quilòmetres, on Toni Fernández, amb 1 hora i 2 minuts, i Sara Sananté, amb 1 hora i 5 minuts, es van penjar les medalles d'or en les seves respectives categories. Molt bé, molt bé. Avui la veritat és que el terreny estava perfecte, amb les pluges, i s'ha fet molt guai. Una mica... Es resbalava una mica les pedres, però molt guai, molt, molt bé organitzat tot. Més enllà de la competició, la cursa del Camí dels Ibers va tornar a comptar amb l'ajuda de més d'un centenar de voluntaris i voluntàries, encarregats de totes les tasques d'organització. Una d'aquestes, el marcatge de camins, aquest any es va fer tenint en compte el reaprofitament de materials. Hem intentat eliminar tots els residus, ser una mica més ecològics. Les cintes, està marcat amb cintes reutilitzables, recolliran totes les cintes per als anys següents, i aquest any no posem gots de plàstic, cada corredor porta el seu bidonet o el seu got per reduir residus de plàstic. Els beneficis de la prova s'han destinat, com ja és habitual, a l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona. Enguany aniran dedicades al repte Metàstasi d'investigació contra el càncer.